profiterols, pastissos de xocolata i fins i tot borregos, aptes per a celíacs. En Maurici Cot es va formar en escoles de cuina i pastisseria i fa un temps li van detectar intolerància al gluten i a la lactosa. Això el va motivar a investigar amb aliments lliures d'aquests al·lèrgens, aplicant tècniques innovadores i cercant nous productes que permetin mantenir el sabó de sempre. I he començat a investigar a partir de receptes de, de l'escola on he estat estudiant de tots els llocs on he estudiat. I, i he anat canviant les farines de blat per farines d'arròs o fècules de patata o fècules o no, altres farines, com el blat de moro també o blat de serraí. El seu obrador, en Maurici, ha aconseguit desenvolupar tot un ventall de productes aptes per a qualsevol intolerància alimentària. L'augment de la demanda en aquest tipus d'alimentació fa que cada cop més es busquin fórmules que permetin desenvolupar aliments de qualitat aptes per a celíacs. Cada cop hi ha més demanda i el fet d'haver-hi aquesta demanda doncs et fa repensar un, una nova manera de, de laurar pastisseria sense gluten. Si bé és cert que l'obrador respon a una demanda específica de persones amb intolerància alimentària, el resultat final és apte per tothom. Una pastisseria de creació pròpia amb els productes habituals, on ningú, celíacs o no, podran resistir-se a tastar unes bones lioneses.